L'Ajuntament de Palafrugell atorga ajuts per tal de reactivar el teixit econòmic i ajudar a les famílies empadronades al municipi. Un ajut de caràcter universal directe per gastar als establiments comercials afectats durant l'estat d'alarma per la crisi sanitària de la Covid-19. Qui rebrà aquest ajut? Totes les famílies empadronades a Palafrugell a data 31 de desembre de 2019. Quin import rebran les famílies? L'import que rebrà cadascuna de les famílies serà entre 10 i 80 euros en funció del número de persones que la formen i de la situació econòmica. Totes les unitats familiars hauran rebut una carta al seu domicili d'empadronament informant de la quantitat de l'ajut assignat i del document identificatiu de la persona titular de l'ajut. A quins establiments es pot gastar l'ajut assignat? Els establiments adherits a la campanya es podran consultar a l'aplicació Palafrugell Comerç. Un cop descarregada l'aplicació i fet el registre, també es podrà consultar l'import assignat i el saldo disponible. Com es pot gastar aquest ajut? Per fer ús de l'ajut rebut, la persona titular haurà d'anar a un dels establiments adherits a la campanya i al fer el pagament de la compra o servei caldrà informar que vol fer ús de tot o part de l'ajut assignat presentant el seu document identificatiu. L'establiment, al moment de fer el cobrament, descomptarà aquest import. La totalitat de l'ajut es podrà gastar a un o més establiments. Fins quan es pot gastar l'ajut? De l'1 de setembre al 31 d'octubre de 2020 es podrà fer ús de l'import assignat a cada família als establiments adherits a la campanya. Per més informació, www.ipep.cat.